Anoia Turisme és un ens autònom de planificació, gestió, dinamització i promoció del turisme a l'Anoia. És un ens sense entitat jurídica, un espai de debat dels agents turístics per tal de unificar idees i esforços per al desenvolupament del sector turístic de l'Anoia, donar resposta a la necessitat de cercar una major coordinació i vinculació de tots els sectors implicats en el turisme a la comarca, decidir les línies estratègiques a seguir en aquest camp i decidir quins són els projectes que s'han d'executar per aconseguir-les. Actualment formen part d'Anoia Turisme 31 dels 33 municipis de la comarca. Els àmbits de treball d'Anoia Turisme són els següents. 1. Concertació amb agents turístics. 2. Creació i millora de producte turístic. 3. Competitivitat, capacitació, assessorament. 4. Promoció i comunicació. 5. Gestió i planificació. Què fem i què volem fer en aquests àmbits de treball? Concertació amb agents turístics. Anoia Turisme, com a ens de gestió turística, ha de treballar i treballa de manera concertada amb el territori. La concertació territorial ha de facilitar l'encaix de tots els agents públics i privats. Però a més, fem concertació i cooperació individualitzada amb cadascun dels agents turístics i de manera específica amb els municipis, sobretot amb els que tenen més vocació turística, però tenint-los en compte tots, valorant les actuacions que realitzen per donar-los el recolzament necessari perquè aquelles actuacions que tenen més rellevància puguin ser ben treballades i promocionades a nivell supramunicipal. Des de l'any 2016 oferim el servei de tècnic compartit als municipis. Aquest any 2022 han sol·licitat aquesta figura als municipis d'Argençola, El Bruc, Cabrera d'Anoia, Castellolí, Copons, La Llacuna, La Pobla de Claramunt, La Torre de Claramunt, Sant Martí de Tous i Vallbona d'Anoia. Alguns dels projectes turístics dels municipis que s'han fet aquest any són visites autoguiades a la Pobla de Claramunt, gincama turística dels bandolers a Vallbona d'Anoia, rutes del vi a La Llacuna. A més, estem treballant en diversos projectes globals i en projectes compartits entre municipis. Com Anoia en Transició, un projecte de cooperació entre quatre municipis de la comarca de l'Anoia, Sant Martí de Tous, El Bruc, Copons i La Llacuna, coordinat tècnicament des del Consell Comarcal de l'Anoia, mitjançant la figura de tècnica compartida. El projecte va néixer d'un estudi de locals buits fet a Sant Martí de Tous. La proposta per donar vida als locals podia ser perfectament aplicable als altres tres municipis, on també es treballava com a tècnica compartida. Aquests quatre pobles petits i rurals van veure que era una oportunitat per potenciar els seus trets, augmentar la competitivitat respecte a altres zones i oferir noves oportunitats per a les persones que decidien fer el seu projecte de vida als pobles. Així, van acordar que la visió del projecte seria fer de les poblacions rurals de l'Anoia un referent a Catalunya i al món a través d'un projecte que té com a eix principal l'artesania contemporània, posant en valor processos artesanals tradicionals amb una mirada actual, utilitzant les eines que ens ofereix la revolució tecnològica per connectar el territori amb el món i compartir coneixement en un model de vida sostenible que generi atracció i dinamisme cap a aquest entorn rural, creant relacions de qualitat i noves oportunitats per a les persones. Creació i millora de producte turístic. Anoia, terra de castells. Anoia, terra de castells, ha estat el primer projecte global de turisme a la comarca de l'Anoia que va provocar la reacció dels municipis, que de seguida van veure que era un projecte que donava l'oportunitat de posar en valor i treure profit al seu patrimoni històric. A partir de l'enllaç del conjunt de castells de la comarca de l'Anoia, s'ha definit i unificat una estratègia de coneixement, promoció i difusió del territori i dels elements culturals i patrimonials que el conformen entorn les figures dels castells, dels seus fets i dels seus personatges. Anoia Terra de Castells ha permès que el patrimoni històric de l'Anoia es revaloritzi. Són molts els ajuntaments que han fet obres de rehabilitació, més o menys grans als seus castells. Jorba, Calonge de Segarra, Bellprat, Castellolí i Veciana en són un exemple. A diferència dels anys anteriors, aquest any no hem signat convenis amb els ajuntaments, tot i que hem continuat fent les accions de promoció i manteniment de l'aplicació de l'Anoia Terra de Castells, doncs hem iniciat una feina de replantejament del projecte per fer-lo créixer. Abans d'acabar l'any, es farà una sessió participativa amb els agents implicats en el projecte per valorar les properes passes. Anoia, e-bike land. L'Anoia està treballant per posicionar-se com una destinació idònia per la pràctica de l'e-bike. Hem destinat esforços a buscar finançament extraordinari mitjançant els fons Next Generation. Hem presentat un projecte a les subvencions del Plan de Sostenibilidad Turística en Destinos, amb el nom Anoia, e-bike land,
Però no només això, sinó que amb els fons dels projectes singulars de la Gerència de Serveis de Turisme de la Diputació de Barcelona ja estem treballant sobre terreny cercant les millors vies ciclables del territori, marcant la xarxa de mobilitat en bicicleta i treballant amb els agents turístics perquè adaptin els seus negocis als requeriments de clients usuaris de bicicletes elèctriques. Senderisme. Estem treballant amb la Diputació de Barcelona l'últim tram que ens queda per senyalitzar del camí ral que passa per la nostra comarca. Aquest és un treball que s'ha fet per etapes amb l'objectiu de tenir ben definits els punts de connexió de les variants del camí ral amb la Via Blava. Doncs ens han de servir de portes d'entrada cap a la resta de la comarca des del riu Anoia. Hem editat el segon volum de la col·lecció de caminades per l'Anoia amb infants de 0 a 3 anys, recollint 12 noves rutes que complementen les anteriors i que ens permeten tenir rutes adequades per a petits infants marcades en GPS per a 24 dels 33 municipis de l'Anoia. Els llibrets editats disposen d'il·lustracions de la guineu d'Ufa, que és el personatge que acompanya els infants en la caminada, donant-los consells de com comportar-se a la natura i què es pot fer al municipi que visita. Competitivitat, capacitació, assessorament. Certificació per la Sostenibilitat Biosphere. És un segell de turisme sostenible, voluntari i independent que aplica tots els ODS al sector del turisme i que està gestionat a la província de Barcelona per la Diputació de Barcelona i la Cambra de Comerç. Aquest any 2022, a la comarca de l'Anoia hi ha 18 empreses que estan treballant per renovar el seu certificat i 11 que ho fan per certificar-se per primera vegada. Punts d'informació turística. Projecte liderat per la Diputació de Barcelona que cerca dotar a la província de Barcelona del màxim nombre de punts d'informació turística, públics i o privats, que puguin complementar els serveis d'informació, difusió i atenció turística que ja existeixen, oferint al turista visitant la possibilitat de ser informat sobre l'oferta turística existent i acompanyant-lo en la planificació i organització de la seva estada. L'Anoia vam ser una de les dues comarques que l'any 2013 vam oferir-nos com a prova pilot en aquest projecte a l'Oficina Tècnica de Turisme de la Diputació de Barcelona, ja que el que volíem era poder oferir als visitants una informació turística de qualitat. I com que no teníem massa oficines d'informació turística oficials, es va formar els agents públics i o privats que van adherir-s'hi per poder donar aquest servei. Aquest any 2022 hi ha 30 empreses de renovació i 12 de noves. Formació als agents turístics. Un dels objectius que perseguim és la formació i la professionalització del sector turístic i per això cada any aprofitem l'oferta de tallers de turisme de la Cambra de Comerç i la Diputació de Barcelona. Aquest any 2022 hem ofert als agents de la comarca 5 tallers diferents. 1. Disseny i comercialització d'experiències turístiques en temporada baixa. 2. Posiciona't a la primera pàgina de Google. 3. Com crear un pla digital a mida i portar-lo a terme. 4. Introducció bàsica en accessibilitat universal per al sector del turisme. 5. L'ús d'Instagram enfocat a destinacions i negocis turístics. A més, hem ofert als nostres agents píndoles formatives de francès que encara s'estan duent a terme. Promoció i comunicació. A Anoia Turisme fem promoció i difusió per diferents vies. La nostra pàgina web, anoiaturisme.cat, és una pàgina que es va actualitzant amb les informacions turístiques dels agents i dels municipis i mantenim l'agenda actualitzada amb els esdeveniments turístics que tenen lloc a la comarca. Per l'any 2023 està prevista una renovació total de la web per donar-li un aire nou i adaptar-la a les necessitats actuals. La newsletter mensual arriba a prop de 1.000 persones. Estem treballant amb campanyes de xarxes per incrementar la base i ampliar el públic que la rep, ja que diversos estudis de màrqueting diuen que les newsletters són un dels millors mitjans per arribar al públic. Conté informació de propostes, que es poden fer al llarg del mes, algunes atemporals i properament obrirem un espai pels agents turístics, on hi haurà ofertes, promocions i informació dels agents turístics que tinguin novetats per explicar. Tenim el perfil de @anoiaturisme a 3 xarxes socials, Facebook, Instagram i Twitter, on mostrem el dia a dia turístic de la comarca. Ens organitzem per temàtiques i intentem que tothom s'hi pugui sentir reflectit. Ens mostrem com una comarca sostenible, amb paisatges, patrimoni, activitats. I estem oberts a que ens feu arribar imatges vostres per compartir-les. Una posta de sol, un skyline, patrimoni, un arbre, un racó bonic. A les xarxes també fem campanyes de marca, de captació de base de dades, d'algun esdeveniment concret, de contingut. Un cop al mes fem articles com 5 racons de l'Anoia, els miradors de l'Anoia... Publicitat. Com cada any fem campanyes de Setmana Santa i estiu. De moment hem apostat per mitjans com el Diari Ara, el Periódico, Descobrir, La Vanguardia, Cap Català, i estem estudiant a obrir-nos altres mitjans que arribin al nostre públic objectiu. No només treballem en publicitat tradicional, sinó que hem introduït el branded content, en què es promociona un contingut concret, amb bons resultats aconseguits.
Es fan també accions promocionals amb bloggers o instagramers que ens proposa la Diputació de Barcelona mitjançant l'Oficina de Màrqueting Turístic de Diputació de Barcelona. A més, també hem contactat amb Viajar lo Cura Todo, que farà 4 sortides per la noia molt dedicades a sortides amb nens. Ha començat per la Llacuna i anirà recorrent diferents punts de la comarca. Cada any es dedica una part del pressupost al Banc d'Imatges per poder fer la promoció i comunicació i a la contractació de material audiovisual per les campanyes de Setmana Santa i Estiu. Paisatges Barcelona. Dins de les accions de promoció treballem de manera conjunta amb les comarques del Bages, Osona i Moianès per promocionar la marca Paisatges Barcelona. Aquest any 2022 hem pogut disposar d'una secretaria tècnica aportada per la Diputació de Barcelona, el que ens ha permès fer diverses accions de promoció. Assistència a la Fira Expo Vacaciones de Bilbao i contactes amb agències de viatges basques que han pogut venir a fer un viatge de coneixement del territori. Un fam trip del 7 a l'11 de novembre està en un dia a cadascuna de les 4 comarques de la marca Paisatges Barcelona. Reedició del fulletó de Paisatges Barcelona. I tu, què hi veus? Un fulletó que vol ser la porta d'entrada a les comarques de la marca turística Paisatges Barcelona. Hem celebrat la primera edició del Festival de Paisatges Barcelona. 4 caps de setmana dedicats a les activitats de senderisme, bicicleta i acompanyament patrimonial, combinat amb gastronomia, visites culturals... No ha tingut tant èxit com ens hagués agradat i ja estem treballant per millorar el que no va funcionar i que la segona edició sigui més exitosa. Gestió i planificació. Per poder tirar endavant els projectes i les accions, és necessari fer força feina de despatx. Gestions que no es veuen però que són imprescindibles com planificar, redacció de subvencions, gestionar recursos personals i econòmics, contractacions, justificacions, redacció de memòries, reunions de coordinació internes, reunions amb agents, visites de coneixement del territori... Tot el que es fa des de Noia Turisme és possible perquè al darrere hi ha un equip de persones, la Sandra, la Susana, la Laia, la Cristina, la Bet i la Marta, que va plegar al setembre, amb ganes, amb il·lusió, amb coneixement del territori i, sobretot, amb el convenciment que la Noia té molt per oferir a nivell turístic i de que si treballem junts amb el mateix objectiu, trobarem la manera de fer-ho possible. Gràcies per ser-hi.